Cada any, a vegades és a la primavera, a vegades a la tardor, la Fundació Congrés de Cultura Catalana té el goig de trobar-se en aquesta magnífica sala del Col·legi d'Advocats, on alguna personalitat important de la cultura catalana ens debat sobre un tema d'actualitat que en aquests moments qualsevol aspecte cultural que estigui d'actualitat. Enguany, per parlar-nos sobre el títol, el binomi cultura-audiència, però que tots ens fixem tant, cultura-audiència, elogi de les habilitats comunicatives, hem convidat, doncs, l'amic Joaquim Maria Pujal, que em pertoca de presentar, i ho faig amb tot el pla. Certament, una persona de tan ample abast mediàtic no necessitaria presentació, però ni que sigui breument, convé repassar el seu currículum per comprovar que les seves qualitats intel·lectuals són ben sòlides, tenen una base ben sòlida. Nascut a Barcelona, Joaquim Maria Pujal Sortigues, llicenciat en Filologia Romànica per la Universitat de Barcelona, llicenciat en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctor en Lingüística per la Universitat de Barcelona, doctor honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili. Una llarga carrera periodística a la ràdio i a la televisió l'han fet popular. La ràdio l'any 1976, alguns de vosaltres no ho recordareu, però jo ho recordo molt perquè feia pocs mesos que havia mort el Franco, més o menys com a sociolingüista utilitzant molt sovint aquest raonament. Franco va haver de morir per autoritzar que el català s'utilitzés a la ràdio d'una manera massiva, és a dir, d'una manera que interessés a un públic. Va haver de fer allò de futbol en català, potser ho recordareu, a la ràdio Barcelona, no? Sí, a la ràdio Barcelona. A la televisió, creador, productor i presentador, primer al circuit català de televisió espanyola i després a Televisió de Catalunya. Recordem uns quants programes històrics i tots tindreu moltíssim bon record com Vostè jutge, La vida d'un xip, Tres pics i redactor, Un tom per la vida. L'any 1997, a partir d'aquest any es dedica pràcticament o plenament, a part de la seva feina com a productor i presentador també, augmenta la seva activitat docent a la Universitat de Barcelona. Té premis, nombrosos, no els estarem tots, des d'Òmnium Cultural diverses vegades, el Premi Ondas diverses vegades també, el Nacional de Radiodifusió l'any 4, l'Internacional de Periodisme Esportiu l'any 5, etc. És membre de l'Institut d'Estudis Catalans, som col·legues des de fa uns quants anys, poc anys, però ens coneixem de fa molt. Dintre de l'Institut d'Estudis Catalans, secció filològica, i està en possessió de la Creu de Sant Jordi. I encara que actualment se'l veu poc per televisió, no passa el mateix amb la ràdio. Tots els seguidors del Barça coneixen les seves transmissions. Això és seguríssim. Bé, ja no vull entretenir-vos més perquè ens dirà coses molt interessants. Ell prefereix parlar des del faristol i per estar còmode, no demanar, treure's del micròfon. Per tant, pots fer còmode. Moltes gràcies per la presentació i gràcies per venir a escoltar. Començaré per una confessió pública. Quan el meu amic Francesc Vallverdú em va convidar a fer aquesta conferència, immediatament vaig pensar que les coses que jo pogués dir aquí no us sorprendrien gaire i potser no us interessarien gens. A més, jo no tinc l'hàbit de fer conferències. No en sé.
A tot estirat puc distreure una colla d'estudiants, de companys, d'amics o de clients si em fan parlar de comunicació, però jo no sé escriure discursos que després han de ser llegits. De fet, m'agrada l'oralitat i m'agrada que l'oralitat tingui aquell punt de frescor inherent al discurs que sembla improvisat. És clar que en una situació com aquesta jo no puc venir aquí a improvisar. No estaria bé, és clar que no. Per tant, malgrat tot, i seguint la pauta que dicta un acte com el que avui ens aplega, he optat per escriure allò que us he de dir. Com sabeu, jo no soc politicòleg, ni filòsof, ni economista, ni historiador, ni analista social, ni tan sols soc opinador en cap tertúlia. Seré sincer, per no arribo a ser ni allò que en propietat en diríem una persona adulta. És cert, a mi em sembla que, tot i respectables excepcions d'ara i d'abans, que per fortuna n'hi ha, la majoria de periodistes són gent que no sap tantes coses com podria semblar. I ara que qualsevol s'atreveix a explicar romanços de tota mena a la televisió, ja veieu que la meva professió cada cop mereix menys consideracions. Això sí, alguns tenim curiositat i fem preguntes als que creiem que en saben. Aleshores, amb allò que hem entès en les respostes que ens han donat, fem articles, comentaris, programes. Llavors, lluïm una aparença que palesa un coneixement que no sempre ens correspon. Una mà de pintura. Un tel que potser acabarà anant a raure a l'indret de la desmemòria pròpia. A vegades, en aquest procés, servim, potser no sempre de manera prou conscient, els interessos dels poderosos que tenen a prop persones que estan disposades a ferir humans. Gent que està sempre a punt per relacionar-se amb qui convingui. Goles que no tenen mai cap os entrevessat i que ens expliquen els periodistes allò que convé que sapiguem. És clar, els convé que ho sapiguem perquè esperen que així ho transmetem a la gent. Ja sabeu que en aquest sector nostre hi ha individus espavilats, però que en el fons no són res més que vulgars intoxicadors d'opinió, passen per experts en comunicació i els va passar. D'altres vegades són les influències d'altres subjectes socials les que condicionen els nostres discursos. Em refereixo als interessos diversos que fan bullir el negoci dels mitjans. Gairebé tots són de caire econòmic o polític i estan orientats a la diana del consum o del vot. Com ja he dit en altres ocasions, actualment, en aquest sistema nostre, les persones interessem sobretot en tant que dos paràmetres, com a consumidors o com a votants. A Catalunya tenen la seva industrials influents de la comunicació i de la cultura. Alguns es refereixen a ells mateixos amb una expressió que sempre m'ha cridat l'atenció. Quan volen recordar-nos que són els amos, es fan dir la propietat. Així, en castellà. El fet no ens ha de sorprendre perquè d'industrials potents de la comunicació mediàtica que parlin espontàniament en català a Catalunya n'hi ha pocs. Per cert, vull advertir d'antuvi que si em continueu escoltant aquesta nit m'haureu de permetre observacions d'aquesta mena perquè a mi això de les paraules és el que més m'agrada. Em passo hores analitzant-les pensant més que el que diuen allò que volen dir aquests que les usen. El Barça, la directiva i els alts executius ja fa anys que es fan dir al club. Així, per exemple, no diuen la directiva ha decidit que no hi haurà roda de premsa després del torneig. No, diuen és el club qui ha decidit que no hi haurà roda de premsa després del torneig. Però qui és el club? No havíem quedat que el club som tots els socis? Doncs no. El Barça, des de finals del segle passat, època més encara, la directiva és i ningú no piula, ni els periodistes, quan ens quedem sense la roda de premsa que és l'instrument per servir o despertar la curiositat dels associats que són, en tant que receptors dels nostres missatges, allò que dona sentit del nostre ofici. En la comunicació, l'únic important és la gent, o hauria de ser la gent. Quan un s'apodera de les paraules d'altri, augmenta la seva capacitat de controlar-lo i augmenta també el seu domini. Li furta un raconet del patrimoni simbòlic i li arrabassa el trosset de la seva llibertat. En trobem exemples arreu. En molts casos parteix de les cròniques de la comunicació.
l'educació pública. Quan la directiva és el club, o el partit és el govern, o el govern és el país, la conseqüència immediata és una sinècdoque social que beneficia alguns en perjudici de molts altres. Aquest és un símptoma de feblesa democràtica. És clar que en les nostres societats presenten altres senyals d'astènia col·lectiva, com l'afebliment del debat intel·lectual. Si un observador extern acabat d'arribar al nostre país li expliquessin que a Catalunya, el darrer any, una de les frases més celebrades i més citades per personatges de tota mena en actes socials rellevants la va pronunciar un entrenador de futbol que deia que ens hem d'aixecar d'hora i pencar. No sé si al nostre visitant li donarien gaires ganes de continuar investigant els matisos del pensament català contemporani. També a la nostra societat mana la futilitat, la satisfacció immediata i l'espectacle. La identificació d'èxit i quantificació en l'era de l'audiovisual situa la cultura en un enforcall que no ofereix sortida bona. Moltes veus, començant per les dels pensadors de l'anomenada Escola de Frankfurt, ens han anat advertint en els darrers decennis dels riscos de la televisió com a inspiradora d'una cultura de masses associada a l'entorn de les indústries culturals. El problema, és clar, no havia de ser que la cultura arribés a la massa, sinó quina mena de rebaixa cultural se li aplicaria a la cultura perquè fos susceptible d'arribar a la massa. Per molta cultura descafeinada que qualsevol d'ells es pogués imaginar, no crec que arribés a preveure en el més de situació actual on el tot assent també un d'alguns territoris clàssics del domini intel·lectual. Assistim a un empobriment químic i hídric del sòl cultural. Ningú no prescriu el guaret que cal aplicar. On hi ha veus lúcides que ens facin reaccionar davant l'empobriment progressiu del marc social i del sistema de relacions que s'hi estableixen? Ens convé una sacsejada davant les inèrcies que s'instal·len al nostre capteniment general. Moltes no són innòcues. Ainà Lombard va fer una reflexió en aquesta línia. Els nostres joves naveguen pels mars de la xarxa i accedeixen a informacions, però això no els assegura la seva coneixement, perquè l'anomenada societat de la informació no garanteix. Un ús inadequat d'internet ens desestructura socialment, empobrint-nos en reduir l'espai de la interrelació social de la realitat convencional a la dimensió de la realitat informatitzada. Desapareix el poder del pensament enfront del poder dels mitjans que coronen la banalitat amb els lliurers del rendiment mentre augmenta el descrèdit de la política. La cultura es mesura en termes de quantificació com una mercaderia qualsevol i supeditada a l'economia esdevé indústria, comerç i negoci. Bé, doncs en aquest espai regna la televisió, omnipotent, exercint la dictadura de la imatge des de la pantalla. I no passa res. Si no hi fem res, ni passarà res. La gent es deixarà arrossegar docilment per la inèrcia generada pels discursos generals i tal dia farà un any. Algunes minories, és cert, continuaran fent esforços individuals per mantenir l'equilibri en l'eslàlom de la pista negra en què hem convertit el fet de viure en aquesta societat. L'equilibri cal mantenir-lo més que mai per salvar la formació, la protecció i la lliure evolució de l'opinió pròpia, per exercir la facultat d'establir jerarquies simbòliques, estètiques i ètiques, per preservar les cotitzacions dels patrimonis de la conversa, de la reflexió, l'art, l'espiritualitat. Estem parlant de salvar-la. És a dir, la llibertat. En el fons és la llibertat que ens juguem. Eco diu que se'ns acaba la democràcia. Ens l'escoltem dient que sí i no hi fem res. Però què podem fer? Les solucions passen totes per l'educació. Independentment que tinguem una escola i una universitat desorientades o en crisi, la solució passa a la gent. Doncs bé, m'aveia recordar que el missatge de la televisió penetra fàcilment entre la població jove i en els grups amb menys densitat cultural. I pregunto, per què no aprofitar-lo? Des de sempre, sectors potents de la intel·lectualitat s'han distanciat del mitjà. Fins i tot la mainstream. Contràriament, jo sempre m'he estimat la televisió i me l'estimo. I crec que podria ser una eina decisiva no solament com a potencial transmissora d'informacions i de coneixements i com a fixadora d'un univers simbòlic i referencial, sinó també i molt especialment com a portadora dels seus continguts fins als espais més íntims de l'individu i fins a l'últim racó del món. En potència, un extraordinari instrument de poder social. I a mi em sembla, a més,
que tot això és compatible amb els objectius de negoci que tenen els industrials. Ho crec sincerament. L'aspiració al guany industrial és del tot legítima, però no pot rebaixar-ho tot. Oposar qualitat i quantitat és un plantejament que sentim a Gratien, però és pervers. Perquè, arribat el cas, qualsevol industrial podria fer al mateix temps una televisió de qualitat i guanyar diners. Però en l'actualitat res no l'obliga a oposar-se. Per tant, li resulta més senzill, còmode i profitós obeir sense més la dictadura de l'audiència. Produir discursos per la televisió és una feina transcendent, es miri com es miri. El seu missatge contribueix a conformar la nostra percepció, la nostra interpretació de la realitat. Per això la televisió ja ha de ser un mitjà de servei, amb sensibilitat social, amb sensibilitat cultural, al servei de les persones i del grup al qual pertanyen. Bé, doncs aquesta visió meva no la comparteix ni la respecta cap responsable del sector privat, ni la llei. Tenim una llei aprovada l'any 1988 amb la qual jo ja estava d'acord. En el preàmbul deia: la televisió es un servicio público esencial, en armonía con la Constitución y el ordenamiento jurídico español. Incorporaba los conceptos servicio público, interés de los ciudadanos, pluralismo informativo, opinión pública libre y extensión de la cultura. Y atención, proclamaba bien claramente que la televisión privada no es una exigencia jurídico-constitucional, sino una decisión política susceptible de ser aplicada sempre que respectin els principis de llibertat, igualtat i pluralisme. Afegia que els objectius de negoci dels industrials que l'operen s'han de supeditar ante todo a la satisfacción del interés de los ciudadanos. A mi aquesta llei em semblava bastant bé. Doncs els polítics no. És del 88, aquesta llei. El dijous 1 d'abril del 2010 es va publicar al BOE la llei 7/2010 General de la Comunicació Audiovisual. Aquesta llei va eliminar l'anterior. I els conceptes de servei de la del 88 ara han estat esborrats i en el seu lloc els han substituït els indústria, economia, modelos de negocio i seguretat de les empreses. No hi ha cap referència a la qualitat dels continguts i, segons el text, el receptor no se'l serveix, sinó que se'l protegeix. Doncs moltes gràcies. En el text nou de la llei aprovada l'any 2010, el concepte servicio público esencial, que era la primera frase del pròleg de la llei anterior, a la llei nova no hi surt mai. En tota la llei, mai. Moltes gràcies, senyors polítics. No és la primera vegada que explico que de la nova llei se'n va parlar poc. No els convenia fer-ho ni al govern, ni a l'oposició, ni encara menys als grans grups de comunicació. S'entén. Com podem esperar que els negociants de la comunicació promoguessin el debat públic sobre un assumpte que els hauria de reportar ingressos milionaris? Així que molts. Les coses van d'aquesta manera. Si soc sincer, us he de dir que em fa mal veure com els poderosos tracten de posició. Em dol si penso honradament en els interessos dels conciutadans de la democràcia i no puc evitar un punt d'irritació i rebel·lia quan m'imagino com es podria gestionar el mitjà si estigués regit per criteris de servei i professionalitat. Per a mi la praxi televisiva és una activitat transcendent que influeix en la gent i ajuda a conformar el conjunt de les nostres societats. Per tant, no podem desvincular la televisió gratuïta de la funció de servei. És clar que jo estic molt influït per la formació de fons humanista que vaig rebre. Ho tinc publicat. Quan jo vaig descobrir la televisió passada la fascinació inicial de l'invent, vaig pensar com podia incorporar el conjunt d'instruments a través dels quals el nostre poble mirava d'orientar la recuperació de les llibertats. He de dir immediatament que aleshores era ben fàcil pensar en els valors d'utilitat social del mitjà. La moda, si se'm permet usar aquest terme, era aquest emblemàtic de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Era l'època de refer-nos després de 40 anys de dictadura militar. I a més, la televisió era encara un invent prou nou que per primer cop a la història podíem utilitzar per començar a fer emissions pensades pel nostre poble, naturalment en català, com deien els romans. Aleshores, tot i els devastadors efectes del franquisme, cap demòcrata no hauria gosat dir que el castellà era també la llengua pròpia de Catalunya.
L'evolució del mitjà, tot i la providencial implantació de Televisió de Catalunya cap a meitat dels 80, l'evolució del mitjà, tot i això, està en nefasta. La realitat ha superat tots els límits previsibles. Per això no és gens il·lògic, preocupant-s'hi que en l'actualitat gent intel·ligent, que fa bé l'ofici, no s'amoïni gaire de l'efecte que produiran les seves actuacions sobre la massa crítica que ens aplaudeix i ens demana autònoms. Tal com anem us pot dominar, però no us pot sorprendre el que ara diré. El diari ABC va publicar el suplement Magazine del 28 d'octubre passat una entrevista amb el hombre que más telespectadores concita delante de la pantalla y que lleva 10 años comiéndose las audiencias. Entre otras cosas, la entrevista tiene: yo tengo la obligación de distraer al personal. Si tengo que quedarme en calzoncillos, me quedo. Y si tengo que colocarme el traje de la pantoja, me lo pongo. Me venía pequeño, se me salían las carnes por todas partes, pero me lo puse. Trabajando no tengo ningún sentido del ridículo. Y preguntan: ¿y los límites? Respondo: mejor no tener límites, ¿no crees? Eso de los límites es una cursilería. Yo prefiero vivir sin límites. Es que vaya aburrimiento, ¿no? Yo no puedo pretender que mi programa sea algo trascendente. Tenemos la obligación de entretener a la gente que nos está viendo y hacer lo que sea. Es que me da igual. Hay que desdramatizar el trabajo en televisión. Cuando firmas el contrato, afortunadamente, no te dicen los preceptos que tienes que acatar. Te dicen que entretengas y consigas audiencia. I ja està. Tal com anem, qui diu això es queda tan ample i presumeix de lideratge. Qui, com jo, no està d'acord amb el plantejament actual es queda fora del sistema i et diuen que te l'agafes en paper de foto. I quan busques empara resulta que la llei està al costat d'ells. I quan et queixes resulta que ets algú que té una visió de les coses que ja està superat. Doncs no. Emplaço a qui a parlar, amb arguments i amb fets. Ara el carbó de la televisió va pel pedregar. La força que té la indústria del audiovisual és tan gran que fins i tot els magistrats es queixen de la judicialització dels programes d'autor que utilitzen els tribunals de justícia per farcir més hores de plató gràcies a la querella, la rectificació o la demanda presentada. Aquest desgavell començaria a aclarir-se si s'imposés un nou paradigma. La quantitat d'audiència no hauria de ser un objectiu. La quantitat d'audiència no hauria de ser un objectiu. Ha de ser una condició. El senyor que firmar el contracte que li demana que entretingui, se li hauria de dir que sí que té reserves, que sí que té condicions, entre les quals aconseguir audiència. Però que els objectius són els propis d'un ús i un aprofitament digne de la mitja. Aleshores, el seu objectiu seria elaborar programes de qualitat que complissin la condició d'assolir bones quotes d'audiència. És a dir, tenir èxit no hauria de ser un objectiu. Tenir èxit hauria de ser una condició. I una conseqüència de la feina. Amb aquest plantejament guanyaríem tots i guanyaria la societat, i si el senyor que firma aquell contracte aconseguís la síntesi difícil de qualitat i quantitat, estaria igualment milionari. Però no per presentar un espai xarol vulgar i barroer, sinó gràcies a les seves habilitats comunicatives. Vull referir-me al primer punt dels que jo considero que són els drets del receptor de la televisió gratuïta. El dret a l'entreteniment. El mitjà televisiu vol capturar sempre l'atenció. Avui res del que emet pot ser avorrit. Res no ha de causar l'ensopiment ni provocar el tedi perquè l'espectador canviarà de canal. És la llei del mitjà. El que no entreté va fora. La programació de la televisió ha de ser sempre un pas més per l'espectador, que ha d'esvergir-s'hi, perquè la televisió no busca res més que entretenir permanentment. Jo no m'he plantejat mai en 40 anys d'activitat fer un programa de televisió de ràdio que no hagi d'entretenir. Per tant, també quan emet continguts interessants que tenen una determinada densitat, que no són superficials, fricos ni ordinaris, també en aquests casos és ineludible que l'espectador s'ho hagi de passar. Això és molt important perquè resulta que precisament per això l'entreteniment és l'única via i condició per assolir la procuració general dels interessos socials de la cultura i l'expressió del coneixement cap al conjunt de la població. Per aquesta raó calen bons comunicadors i professionals que dominen el conjunt de tècniques de la retòrica audiovisual i que gràcies a les seves habilitats comunicatives facin entretinguts els continguts que d'entrada no són. La garantia de l'aprofitament social indiscriminat de la televisió passa per l'amenitat de tots els missatges al servei del dret permanent de l'espectador a l'entreteniment, que és una característica inherent a l'ús actual del mitjà.
Entenem per habilitats comunicatives el conjunt de recursos que té a la seva disposició un emissor d'un missatge per assolir i reeixir en l'acte comunicatiu. Ara estem parlant de televisió, però les habilitats comunicatives són imprescindibles en qualsevol situació de la vida personal, social o familiar. Tant si parlem de comunicació interpersonal com si parlem de comunicació social o corporativa. De fet, sempre que ens relacionem amb altres persones podem exercitar-nos al llarg de la comunicació i qualsevol situació quotidiana ens permet entrenar-nos per guanyar competències. Per exemple, quan tot i les meves reticències m'insistiren a fer aquest acte, vaig demanar a Pere Casanovas, el director de la Fundació, que em deixés veure aquest espai, que m'expliqués quina mena d'auditori hi hauria, quin nivell de formalitat havia de tenir la meva intervenció, si disposien de PowerPoint, si hi hauria càmeres, si després es publicaria, si se'n podien fer preguntes, si hauria de parlar segur que podia fer dret, i tot allò que em va passar pel cap. Amb això vull dir que em vaig plantejar aquest acte com un problema. La comunicació és sempre un problema que hem de resoldre. No podem abordar amb garanties cap repte comunicatiu sense aquest plantejament previ. Cap. Mai. Davant un acte comunicatiu cal reduir al màxim la necessitat d'improvisar, perquè improvisar mai no és bo si és una obligació. En canvi, quan la improvisació és voluntària, gairebé sempre dona excel·lents rèdits comunicatius. Així doncs, un orador ha de saber, per descomptat, allò que ha de dir, però també ha de saber com dir-ho per treure el màxim profit del discurs. També són habilitats comunicatives molt importants l'avillament i l'aspecte general, el posat, el gest, un to adequat, un ritme ajustat de l'intenció, una mirada que reforci allò que més convingui i un bon domini i dosificació de les pauses. La pausa dona al missatge sonor allò que la compaginació dona al missatge escrit o la perspectiva, el pla o el sorbet a la unitat d'un altre generós que aquí s'ha estat tocant del bé. Les habilitats comunicatives ens convenen a tots nosaltres, però no les entrenem prou. I no les entrenem prou perquè no les valorem prou. Les habilitats comunicatives són essencials pel món audiovisual. Si un professional de la televisió vol assolir la síntesi difícil de qualitat de continguts més quantitat d'espectadors, tindran les habilitats comunicatives la gran solució per reeixir el seu objectiu. Això és el que haurien de fer els professionals, això. Això és l'ofici entès com l'observació d'una tècnica. Quan jo corria per televisió ho feia així i obtenia bons resultats. Les habilitats comunicatives són imprescindibles també en tots els àmbits de la política. Si un país com Catalunya vol fer un pas endavant, haurà d'excel·lir en l'estratègia de la comunicació. Haurà de comunicar bé internament per aconseguir la cohesió necessària del seu grup i al mateix temps projectar-se adequadament cap a l'exterior per fer conèixer, malgrat l'escull de la diplomàcia dels estats actuals, la seva realitat i els seus propòsits a la comunitat internacional. És clar que no hi ha prou amb la comunicació, però també és clar que sense una bona comunicació res no és possible. Això ho saben prou bé els nostres adversaris, que tan sistemàticament com els ha estat possible han esmerçat tota mena d'esforços en la colonització simbòlica del nostre país. La guerra de l'univers simbòlic i referencial no fa sang, però és una guerra. I això ho oblidem massa sovint. Potser perquè no és una prioritat tampoc ni per la gent de negocis ni per la classe política. Les habilitats comunicatives ens calen a cadascun de nosaltres molt més que no us penseu. Qualsevol persona necessita expressar-se. A tothom li iria bé saber que s'amaga darrere de les paraules que diu el seu interlocutor. Jo mateix ara donaria qualsevol cosa a qui m'assegurés que tots vosaltres esteu entenent exactament allò que vull dir. I dic allò que vull dir perquè ni jo no puc assegurar que les paraules que pronuncio són les que millor focalitzen les idees que s'ajusten a la meva intenció comunicativa. Tota la vida, tot, començant per la natura, és comunicació. Els processos de l'economia, de la química, de la lògica o de la psicologia els podem interpretar en la comunicativa. I per descomptat, el capteniment dels humans. Aquí trobeu un ventall generós, esplèndid, insuperable d'informació si som capaços de detectar-la. I, naturalment,
aquesta informació serà extraordinàriament útil si tenim la capacitat de processar-la i de gestionar-la de la manera adequada. Amb tot això que us estic dient, us faré avinents 4 manifestacions breus que, entre moltes altres, tenim registrades al meu taller de comunicació. Són de persones que saben, que han après que viure és comunicar-se. La primera és la declaració de l'amo d'un restaurant que va remuntar un negoci. Escolteu què escriu. Vaig mantenir el cap de cuina, el cap de sala, la carta i els preus. Però vaig canviar els punts de llum, el color de la paret, els quadres i les tovalles. Vaig eliminar 4 taules i vaig demanar als cambrers que caminessin més a poc a poc. Vaig fer això perquè em van aconsellar invertir en comunicació i m'ha anat bé. La segona és la declaració d'una persona gran ingressada en una residència. Com cada any, aquell dia, els fills i els nets vindran i em faran la gargara. Em diran paraules amables i em faran regals suposadament útils. En aquestes ocasions, jo m'adono de coses però no us demostro tot el que percebo. És millor. Els escolto, pacient. Somric i els vaig dient que sí, pacient. Me'ls miro i vaig pensant en cadascun d'ells. Arriba un punt que em cansa. Els fills i me'ls escolto. Parlo poc. No m'està malament que vinguin si no discuteixen. La tercera és la declaració d'una persona casada. Fa temps que tinc la sensació que la meva parella m'enganya. He decidit fer front a la situació el cap de setmana que ve. Aprofitaré que el diumenge al matí ens encén tard per abordar el tema. Ho faré quan encara siguem en llum. Miraré d'establir un ambient íntim i ple entre tots dos. Vull que se senti a prop i de gust. Sempre m'ha semblat que quan ens toquem i relacionem físicament és quan hi ha un grau més alt de sinceritat entre nosaltres. També he pensat que si es confirma la meva sospita, d'entrada procuraré no cridar i no plorar. Fa dies que m'imagino com passarà tot això. Em sembla que fer-ho m'ajuda a abordar el moment amb més seguretat. La quarta és la declaració d'una persona que té la mare amb un Alzheimer avançat. Quan la mare tenia 30 anys em parlava cada dia. Als 40 no em feia falta escoltar-la. A partir dels 50 ella i jo vam anar parlant cada vegada més. I encara més des que va fer la 60ena. Això ha durat molts anys. Fins fa poc. Ara malalta ja quasi no pot parlar. De vegades em canvien coses en la mirada. Jo la carono i l'abraço. I li canto fluixet cançons que li sentia taronejar quan jo era petita i ella feinejava a casa. Tot i el mal que em fa veure la malalta, quan li canto i l'abraço, em sento bé. Com ja heu detectat, en cadascun d'aquests exemples hi ha importants secrets de la comunicació. Com em diu el meu amirat, company i amic, el professor Sebastià Serrano. Ell em va iniciar en la lingüística i em va indicar un camí que he seguit amb gust a l'hora d'aprofundir en l'anàlisi de la comunicació. Un repte apassionant per mi, al qual he dedicat moltes hores de la meva vida, gairebé tantes com les que he destinat al periodisme, a la meva primera activitat professional. Per això, avui, permeteu-me que també us parli de periodisme. M'agrada recordar que en les societats actuals el periodisme és una palma clau de l'estructura democràtica. I repetir sempre que calgui el perquè. La democràcia es basa en la llibertat de les persones i no pot haver-hi llibertat si no hi ha informació, perquè sense informació és impossible que les persones puguin conformar un criteri i sense criteri no es pot fer l'exercici de l'elecció que és l'instrument propi de la democràcia.
La lliure circulació d'idees i l'explicació de la realitat des d'una diversitat d'òptiques per part de professionals honrats és allò que hauria de permetre i garantir als ciutadans disposar d'informacions fiables. Per això és molt important el periodisme, perquè és una activitat que afecta el moll de l'os del sistema democràtic. És clar que no farem res de bo si no hi ha industrials, plataformes, empreses, mitjans i també professionals que reflecteixin aquesta diversitat. Per desgràcia, això sovint no passa i a Catalunya en sortim perjudicats. Vull recordar un fet significatiu que ens servirà per il·lustrar això que dic que ens concerneix d'allò més i que està d'actualitat. Darrerament són els ateus defensant que ara la Constitució espanyola del 1978 és, a més de legal i vigent, plenament legítima i adequada al moment present. Argumenten que va ser votada pel poble espanyol i aprovada per una gran majoria. Personalment em sembla que aquest discurs és una conseqüència de la posició intel·lectual pròpia de qui té una concepció dogmàtica de la llei. Els dogmes s'han d'entendre com a doctrina certa, incontestable i incontestada, fonamental. Però les lleis no són dogmes, són lleis, regles establertes per qui té l'autoritat per fer-ho, i la llei, que ha de servir al principi de justícia, ha d'evolucionar i adaptar-se per mirar d'estar sempre al servei del cos social que conformen les persones en grup. No vull ara entrar a considerar que cap dels nostres conciutadans que en l'actualitat tenen menys de 52 anys no va poder votar el text constitucional. Ho fet el ple. Ni si s'hi haurien d'haver fet modificacions que no s'hi han fet. Vull parlar de comunicació i recordar com el discurs aclaparador de gairebé tots els mitjans que operaven a Catalunya a la segona meitat dels anys 70 presentava aquell corpus legal com la gran alternativa democràtica al llarg període dictatorial per la mort del general que havia tancat. Tot i que en alguns sectors de la societat catalana va haver-hi un cert debat, de cara al comú de la població era fàcil, en una lectura immediata, que un ciutadà no especialment sensibilitzat, informat o inquiet, justament aquell que majoritàriament engreixa el xec de la televisió i que naturalment vota, pogués interpretar que qui no responia afirmativament a la proposta constitucional no era partidari d'un sistema de Espanya. Per tant, amb aquest raonament i seguint el discurs mediàtic general d'aleshores, calia votar que sí a la democràcia perquè era votar que no a la continuació del franquisme. 30 anys abans de l'expansió de les xarxes socials, doncs, l'orientació majoritària dels mitjans va ser un cop més decisiva a l'hora d'avalar l'acceptació del text constitucional. Que per molta gent a l'hora de la veritat la influència mediàtica hagi resultat prescriptiva en la selecció del vot no ens sorprèn gens ni mica a ningú de nosaltres a aquestes alçades de la pel·lícula. Fa exactament 90 anys del treball publicat per Walter Lippmann sobre l'opinió pública en la qual es refereix a la immensa majoria de les persones dient que són un ramat desconcertat. No vull ara entrar a valorar el paper que en aquelles circumstàncies van fer els polítics catalans, ni si van adoptar una posició massa tèbia a l'hora d'acceptar passar per uns adreçadors que, a més d'altres raons, han conduït Catalunya a ser el som. Ells, potser que no pas jo, podien amb sinceritat parlar-nos d'aquesta qüestió i d'aquell moment. El que sí vull recordar que aleshores, després de 40 anys de mitjans de comunicació al servei del franquisme, el nostre poble no va poder escoltar obertament des dels mitjans majoritaris, teòricament diguem-ne neodemocràtics, discursos que defensessin obertament els interessos de Catalunya. Uns interessos tan legítims com ocults. Ocultats fins aleshores pel franquisme, sí, però ocults també pel discurs majoritari d'aquells mitjans de comunicació que, mort franc, se n'englaraven en aquella circumstància amb l'estratègia del conjunt dels poders que marcaven el full de ruta. Uns mitjans que no en parlaven prou d'allò que convenia a Catalunya, o que no en parlaven gens. No teníem altaveus, operadors, industrials que reflectissin l'interès del nostre poble. I sense una indústria de la comunicació a favor, no es pot recuperar un país que ha tingut i encara té una altra i molt més potent indústria de la comunicació que li va donar. Això és fàcil d'entendre, oi? Doncs jo fa 30 anys que ho dic i no me'n surto. No és el meu propòsit excloure les condicions de l'anomenada transició política espanyola. Ara i aquí seria tan pretensiós com imprudent per part meva si tinc present qui és la fundació que em fa l'honor d'acollir-me en aquest acte i que justament va ser la Junta de Govern d'aquest Col·legi d'Advocats de Barcelona qui l'any 1975 va aprovar la iniciativa de celebrar el Congrés de Cultura Catalana que positivament havia de resultar un instrument potentíssim, bàsic, essencial, cabdal per l'inici de la recuperació de tants aspectes de la nostra identitat col·lectiva. Una identitat que ha sobreviscut i sobreviu
malgrat l'obstinada acció de la dictadura d'abans i la relativa escassa o nul·la predisposició demostrada posteriorment i fins ara pels diversos governants espanyols a abordar de manera intel·ligent i de bona fe una solució a allò que per ells és cíclicament el problema català. Un problema que volen arraconar intervenint sistemàticament en els territoris de la comunicació. En general, la displicència cap a nosaltres és tan freqüent com la interpretació que fan de l'actual legalitat espanyola els qui, sabent-se arredors de cap mena de temporal, se senten forts per perpetuar el domini dels seus plantejaments. Jordi Carbonell diu que, quan es tracta d'atacar-nos, els adversaris de Catalunya sempre acaben per seguir un d'aquests dos camins, o fer venir com a gent o tergiversar les coses. Agafin la sendera que agafin, l'objectiu el tenen clar i saben, no puc tan clars, que per assolir-lo cal gestionar bé la política de mitjans. Tant la que afecta els grans industrials, en l'àmbit espanyol els governs del PSOE i del PP ens ofereixen exemples eloqüents que tots coneixem, com la que els permet dia a dia l'exposició de les seves idees i la promoció de les seves posicions als aparadors mediàtics que els fan d'espersors i d'altaveus dels discursos dels seus personatges. Els personatges públics, tant li fa que siguin polítics d'allà o d'aquí, com que siguin empresaris o prohoms del color divers, han après que en la construcció de la seva imatge social, de la qual depèn tantes coses, és imprescindible un bon treball de disseny i elaboració de la seva imatge mediàtica. Hi ha professionals que es dediquen específicament a aquest àmbit de la comunicació i que assessoren particulars i aconsellen corporacions per potenciar, millorar i protegir el perfil que els aparadors públics ofereixen d'ells. La seva influència és notable en el món polític i particularment significativa quan cíclicament els partits ens demanen el vot. Una campanya electoral és en gran part una campanya mediàtica. D'això hi ha qui n'ha fet un bon negoci. A mi m'està bé, sempre i quan la seva credibilitat no entri en col·lisió amb els drets del receptor. És a dir, amb els drets de les persones. I aquest és un fet que lamentablement passa amb més freqüència que no avui dia. Posaré un exemple que està d'actualitat. Des d'una òptica professional és inadmissible que durant les campanyes electorals els polítics ens facin la feina als periodistes que treballem a la ràdio i la televisió públiques i que ens diguin com s'han d'organitzar els continguts dels espais és un atemptat a la llibertat informativa. No està bé que durant les campanyes electorals, per por o per regressió de la transparència o pel que sigui, els partits vetin l'accés de les càmeres dels diversos canals de televisió als seus mítings electorals. Volen ser ells i són ells mateixos els que produeixen amb les càmeres del propi partit les imatges que després l'espectador rebrà en els espais informatius de totes les cadenes. I a mi em sembla que això no s'hi val. Si volem ser una societat respectuosa amb els principis essencials, cadascú ha de fer la seva feina. Quan treballa, hom espera que l'operador de la càmera d'un canal es tingui en funció d'allò que creu que interessarà als seus espectadors. Servir al receptor és l'única raó que dona sentit al periodisme. En canvi, l'impressió d'un professional pagat pel partit vetllarà només pels interessos electorals de qui el contracta. Tot plegat no seria especialment greu si no fos que després l'audiència veurà aquelles imatges i les interpretarà en clau informativa i no en clau propagandística. I aquesta lectura portarà el receptor a una percepció deformada de la realitat. Beneficiarà el partit, però perjudicarà el coneixement dels fets. El resultat final és inacceptable, però no solament per la professió, sinó per tota la societat. I aquest mètode imposat pels polítics em sembla denunciable. No sé on, però denunciable. Per això ho dic aquí. És pitjor la deformació que la desinformació, que és l'absència d'informació. Tots sabeu que ja fa temps, també de teòrics de la comunicació i del periodisme, ens han alertat del perill de barrejar i confondre publicitat, opinió, informació. Cal ser el cas, doncs, quan són receptors de comunicació mediàtica. Exemples d'interferències no són difícils de trobar. Vegem alguns. Com sabeu, una de les coses que més m'interessa
és l'anàlisi de la imatge i del discurs audiovisual. Bé, doncs ara us proposo compartir amb vosaltres l'observació d'una situació comunicativa ben comuna. La veiem sovint a la televisió i no us serà difícil d'identificar. És aquella en la qual determinats personatges parlen davant d'una aglomeració de micròfons que se'ls tiren a sobre, tot d'una. Sovint són persones corrents o famosos mediàtics intranscendents, d'aquells del món dels serveis que activen les calderes de l'audiència des dels programes del Corazón, que reaccionen quan poden a l'abordatge. De vegades és una aparició imprevista que els fa poc còmode la situació. Altres vegades no poden governar-la i perden els estreps, cosa que és molt rendible en termes d'audiència i encara més si els reporters són objecte de l'ira dels acordats i la càmera en a punt de registrar el moment documental. Aleshores, el fals victimisme dels entrevistadors és la guinda que corona el pastís de l'esfilagarçat periodisme de Pasucat amb odi que tant sovint practiquen. Ara bé, quan els anotats són personatges públics en situacions previsibles la cosa canvia. Em refereixo a les compareixences pautades davant els periodistes abans o després d'un esdeveniment social, polític o esportiu. En moltes d'aquestes ocasions veiem que qui es presenta davant els periodistes domina perfectament la situació, que no ha de menester cap habilitat comunicativa associada a la improvisació, que ni dubte ni ha de rumiar en cada dia. I és veritat, aquestes persones tenen un capteniment impropi de la seva condició teòrica de subjectes reactius o passius a l'entrevista. Són subjectes actius. No són reactius a la interrogació perquè ells no se sotmeten a les del mitjà. Al revés, el controlen i se n'aprofiten. Tiren d'automatismes de manual perquè s'han entrenat per usar els micròfons i les càmeres i per fer publicitat del missatge que els convé. El principi bàsic és molt clar. És igual el que els periodistes puguin preguntar. Ells diran el que els convé dir i que se n'estudiaran. Val a dir que també en això hi ha experts. Són especialistes en aquestes tècniques. Ensenyen a preparar i col·locar la frase que interessa dir i encara que la pregunta hagi anat per una altra banda, la col·loquen. La nostra praxi actual ho permet. Els periodistes ho acceptarem perquè no aspirem ni a inquirir ni a conversar. En tenim prou amb comptar d'imatge i de so, que sigui. Per això hi ha molts periodistes que ja n'hi pregunten. Acosten el micròfon i esperen, com el pescador que tira la canya. Saben que l'entrevistat és un peix que es porta d'or. No fa tant de temps, encara es donava el cas que quan una resposta era evasiva o insatisfactòria o incompleta, l'entrevistador insistia en aquella qüestió. Ara, contra preguntes d'aquestes, no s'accepten les rodes de premsa. I l'exemple que estic comentant tampoc no es fa. La raó és senzilla. Ningú no aspira a establir un diàleg, començant pel mateix professional de la informació. Es tracta només de la captura d'una declaració estudiada i regalada que ha de ser necessàriament prou breu i sucosa perquè càpiga sencera una nota informativa de tot. Res més. Us proposo que fem una pràctica de taller de comunicació. Per això m'heu de permetre un divertiment, que per bé que pugui no semblar-ho, vol anar un pèl més enllà de l'atzagaiada tarea. Abans parlàvem de les unitats comunicatives de la importància del conjunt de factors que intervenen en el discurs. N'hem vist alguns exemples. Bé, ara jo proposo la confrontació de dos textos que tenen més d'un segle de distància. L'un és la transcripció exacta d'allò que va dir davant els periodistes fa algunes setmanes la vicepresidenta del govern espanyol. L'altre va ser escrit fa molts anys en un manual de cuina, d'aquells de les buenas cocineres. La pregunta és, què tenen en comú l'un i l'altre? Començo per la declaració política. Quan li pregunten per un possible referèndum a Catalunya sobre l'autodeterminació, diu la senyora vicepresidenta: si se adoptara la decisión de convocar un referéndum de esta naturaleza inconstitucional, se va directamente al Tribunal Constitucional y ex Constitución, directamente por vía constitucional, se suspende la convocatoria de esta decisión, nada más con que lo pida el gobierno en su escrito. Ara escoltem què diu la recepta de cuina.
Si se adoptara la decisión de cocinar una sopa de cabritillo, se corta el cabrito a pedazos y se fríe directamente en aceite, tomate, cebolla y ajo. Se le echa laurel, pimienta y orégano y luego agua abundante y sal. Directamente se presenta el cabrito seco en la mesa, nada más con que antes se le haga una picada. Davant el paral·lelisme evident, la resposta a la pregunta formulava el mateix criteri de cadascú de vosaltres, però no puc estar de ressaltar la posició comunicativa que adopten tant la senyora política com la senyora cuinera quan s'expressa. És una comunicació unidireccional i pròpia de qui té la contundent seguretat que no serà replicat ni contradit. Les dues senyores són dipositàries de l'única raó i no necessiten recórrer les habilitats comunicatives perquè no han de convèncer ningú. No volen convèncer. Parteixen del principi que només hi ha una manera de fer les coses, una i no dues, la manera. I elles la saben. És aquesta, una. La recorda entonces la vida personal se va, se suspende, se corta, se fría, pròpia de la relació normativa. Tant si parlem de referèndums com si parlem de cabrits, les coses són així. I elles, la cuinera dels fogons i la cuinera de la política, ens fan el favor immens de fer-nos-ho saber en discursos incontestables. El discurs de la vicepresidenta espanyola al qual em refereixo va ser reproduït per totes les cadenes de televisió espanyoles que l'acolliren amb general connivència, un fet habitual. Al cap d'unes setmanes una cosa semblant va passar també amb les declaracions d'un ministre que proponava sense cap mena de vergonya l'espanyorització dels escolars catalans. Tothom va fer plat. I ara el funcionari i la majoria de mitjans espanyols hi van fer la cara a cara. Passa sovint. Els que fan aquesta mena de discursos mai no els falten altaveus, ni hermeneutes, ni tertulians que els assegurin el coixí de l'orientació de l'opinió. És clar, la implantació i la força del conjunt del teixit mediàtic espanyol de base castellana, que en gran part és hereu evolucionat del que hi havia durant el franquisme, garanteix l'expressió dels seus discursos a tot el regne. Aquests discursos arriben a tots els racons de Catalunya i s'articulen, per descomptat, en clau referencial i en llengua castellana. És una conseqüència derivada del fet que tots els seus mitjans operen al nostre país en tota la seva potència. El sentit comú ens diu que la qüestió pertinent des d'aquí, en contraposició a aquesta evidència, és preguntar-nos quin tractament mediàtic reben arreu els discursos propis de Catalunya. Com són tractats allà, on no opera gairebé cap mitjà d'aquí, i qui els acompanya aquí, on operen gairebé tots els mitjans importants d'allà. Aquesta falta de simetria es corregeix com a mínim a l'hora de respectar els protocols bàsics del periodisme. La resposta és no, tothom ho sap, l'economia no. Com passa tantes vegades, doncs els interessos de Catalunya són menys tinguts de manera sistemàtica. Quants miraments no tenen els responsables de les tertúlies de les emissores catalanes perquè hi hagi en nom del pluralisme algun convidat que tingui i defensi l'òptica espanyolista? En canvi, a les tertúlies que es fan a Madrid, quants convidats hi ha que siguin catalanistes? On és el pluralisme? On és la simetria? Jo estic content de saber la llengua espanyola. Jo aprecio la llengua espanyola. Jo faig servir la llengua espanyola. I sempre que em convé també a Catalunya. Però això no em treu legitimitat per fer algunes observacions. Un castellanoparlant s'expressa en espanyol a la televisió pública catalana i no passa res. En canvi, mai a la història, a cap català li ha passat pel cap parlar la seva llengua quan l'han convidat a Madrid a un programa de televisió pública espanyol. Justament perquè no passi res. El plurilingüisme de l'estat espanyol és un romanç superendavant gens. Molts de vosaltres heu sentit les rodes de premsa de Josep Guardiola quan ell entrenava al Barça. Normalment ell responia la llengua que posava que li feia la pregunta. Català, espanyol, anglès, italià. Quan contestant una pregunta en català, feia una declaració especialment interessant en català
gairebé sempre ha requerit perquè repetís la resposta en castellà. La raó és senzilla. A les cadenes espanyoles no els agrada emetre la resposta original en català subtitulada. Aquest és un fet generalitzat, no és cap excepció. Això no ho fa una cadena, ho fan totes. Jo no sé trobar cap motiu perquè això hagi de ser així, però passa. Per què passa? Si som un estat plurilingüe, quin mal hi ha de sentir pels seus canals de televisió les diverses llengües del regne i fer, sempre que calgui, sempre, la subtitulació corresponent que asseguri la correcta comprensió per part de tots els seus administrats? Estem parlant de declaracions registrades. No és aquest un altre cas clar de discriminació? Què ens dirien si les emissores d'aquí no matessin les respostes en castellà o que les fessin repetir l'entrevistat en català com ells fan repetir les manifestacions que no estan articulades en espanyol? Catalunya Ràdio se'n fa un tip de passar talls de veu de catalanoparlants expressant-se en llengua espanyola, començant pel mateix Guardiola. I no hi ha veus discordants amb aquesta pràctica. A ells ja els va bé. A nosaltres tot plegat no ens va bé. Però qui vagi demà a la ràdio predicant aquesta mentida li diran que és un intolerant i que cal ser respectuós, o que la seva visió de les coses ja està superada. Jo crec i defenso que totes les llengües mereixen el mateix respecte. Si valorem la situació actual a Catalunya des d'una òptica estrictament lingüística, detectarem un tracte clarament discriminatori que perjudica el català, debilitat un cop més pel contacte amb la potent llengua espanyola, afavorida a sobre per la inèrcia de pràctiques lingüístiques que s'acaben convertint en automatismes d'ús quotidià i que de tan repetides, habituals, generals, ens poden acabar semblant normals a tots nosaltres. I els que ens manen, que és pitjor. I no ho són tan normals, si us jutgem amb els paràmetres del respecte que tot. El malaguanyat filòleg, mestre, company i amic Joan Solà, que amb raonaments, astúcia i convicció defensava els seus parers, considerava que la llengua catalana no pot tenir la consideració que mereixen les llengües sense un estat que la protegeixi. I jo, mentre l'escoltava dir-ho, no podia evitar que la meva imaginació anés més enllà i em portés al teu terreny. I donava voltes a una pregunta absurda, absolutament absurda, però que a mi em sembla interessant. Us ho vull plantejar. Situem-nos en el terreny teòric i imaginem una situació impossible. Repeteixo, absurda. Les meves memòries fan com pregunta: quina d'aquestes dues hipòtesis que us plantejaré és més decisiva per la supervivència d'una llengua, d'una cultura, d'un grup diferenciat, definit i cohesionat? Que aquest grup tingui un estat propi sense televisió ni educació pròpies, o que tingui una televisió i una educació pròpies encara que sigui sense tenir un estat propi. En els darrers anys, l'aparició de nous operadors catalans en el mercat de la comunicació mediàtica ha trencat algunes inèrcies i ha donat visibilitat i normalitat a òptiques i interpretacions fins no fa gaire poc urgents divulgades. Ara, per exemple, es parla a la premsa escrita d'independència. I es parla amb una normalitat i amb una naturalitat impronosticables fa pocs anys, quan l'avui i el punt eren una excepció al corrent general. A l'aparició de l'ara i les versions en català del periòdic de La Vanguardia cal afegir una implantació notable a la ràdio en català i cal també fer una menció destacada de la consolidació brillant de ràdio. Tot això és molt positiu per la cultura catalana. Pel que fa a la televisió, en canvi, hem anat enrere. La llau d'oferta de televisió en castellà ha augmentat darrerament, inspirada i protegida per l'actual legislació espanyola i aprofitant les possibilitats que ofereix la tecnologia. Televisions privades i públiques enforteixen cada cop més la colonització simbòlica del nostre país. No és una amenaça, és una llau de missatges que ens cauen a sobre constantment.
Vull recordar que la televisió és ara com ara el mitjà més efectiu per arribar als sectors populars. Sabeu quina és la mitjana de consum de televisió a Catalunya? Segons l'estudi mensual que fa Barlovento Comunicació amb les dades recollides per Cantar Media, durant el mes passat i en termes estadístics, cada català va mirar la televisió 256 minuts al dia. Més de 4 hores i quart. A l'octubre es va establir un nou rècord històric de consum televisiu. Si algú dels presents, que fa cara sorpresa i que diu que no, perquè no la mira mai, pensi que en contrapartida deu haver-hi qui es passa 8 hores i mitja al dia mirant la pantalla. Poca broma. Doncs bé, davant d'aquest fet objectiu i incontestable, per la credibilitat que donem a l'estudi, a Catalunya va disminuint l'oferta de televisió en català. Proporcionalment ara és molt menor de la que hi havia fa 15 anys. Molt menor. D'això també n'hem parlat poc. Ja entenc que és important. Però jo aquí no puc defugir el compromís. En els darrers mesos, a més d'haver perdut l'emissora de ràdio i KTFM en el mercat convencional, l'oferta en català també està limitada per la fusió dels continguts dels canals de televisió 33 i Super 3. L'aportació del WIC TV, que ha començat a reaccionar, encara no és prou significativa per poder comparar-se amb les grans cadenes espanyoles privades. Mirant-ho en conjunt, perdem per golejada. Personalment no puc queixar-me de res. Personalment no em queixo de res. Al contrari. Aquesta feina m'ha donat tota mena de satisfaccions i jo no em queixo de res. Però això no m'impedeix dir que en els 44 anys que fa que jo em dedico a la comunicació mediàtica, la lluita de la comunicació, els catalans, l'hem perduda sempre. Sempre. Des del restabliment de la Generalitat, Catalunya no ha sabut dotar-se de la xarxa d'operadors audiovisuals que el nostre país necessita i que amb tant encert va teoritzar el nostre acadèmic Josep Gifreu quan va establir el concepte Espai Català de Comunicació. Els investigadors fa més de 30 anys que ens adverteixen que les polítiques de comunicació són essencials en la conformació de la identitat cultural. L'obra de Miquel de Moragas o la de Josep Maria Casassús en donen fe. Però els polítics no en fan cas. Ni ara ni abans. Els polítics no en fan cas mai. La seva mirada no allarga més enllà del termini. Algun cop heu sentit proposar que algun doctorant podia fer un estudi de les llicències concedides per la Generalitat quan va començar a tenir competències sobre l'audiovisual. Veure qui les van donar i on han anat a parar. A la vista dels resultats podíem buscar quina coherència hi va haver en les adjudicacions posteriors. Després caldria veure si l'experiència dels resultats va millorar l'encert i l'explotació. Finalment, ja amb la perspectiva global de gairebé 30 anys, podria fer-ne balanç i valorar si la xarxa actual de les persones audiovisuals a Catalunya i el resultat de les seves emissions es correspon amb la intenció política de fer país que va proclamar durant 2 dècades el govern de la Generalitat. El resultat de l'estudi ens ajudaria a entendre la situació sociopolítica actual i a valorar fins a quin punt es pot reconstruir culturalment un país sense un criteri ferm i clar de política de mitjans. Som en plena campanya electoral. Ja sabem que les campanyes són com són i que no excel·leixen precisament per la densitat del debat intel·lectual. Ja ho sabem. Tot i això, els candidats parlen d'impostos i d'agències tributàries, d'estructures i de trens de gran velocitat, d'economia i de bancs dolents. Parlen d'il·lusió, de futur, de somnis, però no sentim parlar de política de mitjans. I la comunicació a Catalunya és un dels grans damnificats de la crisi. La dictadura de la crisi la patim tots. La nostra administració ha hagut de retallar en àmbits essencials del servei públic. Em refereixo sobretot a sanitat i educació. Però també ha retallat molt el terreny de la comunicació. I prepara més retallades.
Si a la caiguda de la publicitat i a la competència dels operadors clàssics del mercat en espanyol i afegint a les xarxes socials i a sobre patint un altre descens significatiu de l'aportació pública, probablement resultarà inevitable que els mitjans públics de Catalunya, que és gairebé tant com dir els mitjans audiovisuals de Catalunya, perquè els privats no ens han tret una castanya del foc mai. Mai. Que els mitjans públics de Catalunya es veixin abocats a això que en diuen un canvi de govern. En llenguatge popular, anar enrere, perdre força i deixar de ser influents. I no podem anar enrere. Jo ja entenc que no hi ha un ragi, que els problemes de finançament que tenim els catalans acaben afectant tots els sectors. Jo ja entenc que l'audiovisual no pot ser una excepció. Ja ho entenc, això. I arribat al cas, podria arribar a entendre un ajustament de les televisions públiques, de totes, en funció de la seva viabilitat. Ara bé, vull recordar que un grup d'experts universitaris de la comunicació que han fet públic un informe raonant la continuïtat del model actual de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i defensant els criteris i la gestió en què regeix actualment l'organisme. Fa 15 dies, l'Ara publicava unes declaracions del fotogràfic Emili Prado que qualificava de letal l'eventual pèrdua de publicitat dels nostres mitjans públics. Certament, si la nostra comunicació pública perdés l'ingrés publicitari, rebria el tret de gràcia que acabaria d'una vegada per totes amb les nostres aspiracions de ser un país més o menys normal. Això sí, les aspiracions dels industrials d'aquí i d'allà es veurien un cop més satisfetes perquè la decisió representaria portar a palades ingressos econòmics als seus comptes d'explotació. Això sí. Si no existís l'actual model de TV3, no hi hauria cap altre que pogués fer el seu paper en l'expressió de la nostra realitat nacional. Televisió de Catalunya és clau per la vertebració, la cohesió i la representació del país. És, a més, el pal de taller de la nostra indústria cultural. És l'espai on s'emmiralla la realitat catalana, però també és, i ha de continuar sent, una manera diversa i plural de mirar i interpretar el món des d'aquí. Per dir-ho res a curt, faré servir paraules del nostre president. TV3 i Catalunya Ràdio són estructura d'estat. Una estructura que ja tenim. La deixarem perdre. Els catalans ens estimem al nostre país i a la cultura de la societat de les comunicacions el nostre país són els nostres canals. Una nació moderna no es pot construir, ni aixecar, ni existir sense una televisió pública, institucional i no governamental, professional i no partidista, al servei de tots nosaltres, del poble, d'un poble que tenim sempre al darrere i que respon. Els catalans som davant d'un procés històric. El nostre horitzó col·lectiu despunta una nova il·lusió. I jo no vull que el to crític que des de fa més d'una hora destil·len les meves paraules s'instal·li al paladar del record d'aquesta conferència. Contràriament, vull fer una apel·lació a l'ànim, una apel·lació al coratge i també a l'optimisme. L'anhel que ara comparteix la major part del poble de Catalunya ens ha de permetre trobar la força per guanyar el futur. Jo vull dir en paraules del poeta. Com llances, Francesc Vallverdú va escriure una frase molt breu amb la qual vull acabar la meva intervenció. L'alba que ara es lleva és tota esperança. De nou, moltes gràcies per haver escoltat.
molts de nosaltres, no dic pas tothom, perquè hi havia gent molt més preparada que jo, doncs tindrem un altre concepte, tindrem una altra opinió sobre això, sinó que ha estat, a més, una meditació que en definitiva ens ha remogut, perquè ens ha introduït molts elements per remoure. I jo crec que per això proposo que ho acabem aquí. Ara ens servirà una copa de cava per poder acabar la nostra reunió, però em sembla que un debat ara potser el podria atenuar el que ha estat la importància d'aquesta. Aquesta és la meva proposta. Volia ser des del principi pobre per qüestions de les seves feines, molt. Ara ja és aquí nosaltres i prou de ell